Aquesta és la pitera Legat. Aquesta pitera, el bo que té és que pot portar plaques i balística. És una pitera d'explorador transformable. Quan es plega és una pitera normal i corrent, però quan es desplega la pots utilitzar com a portaplaques. Fins abans dels drons, aquest tipus de pitera era fantàstica per als exploradors, perquè aquesta pitera, amb molla per tot, és modular. Ara us ensenyaré unes quantes característiques de les que disposa. La part frontal, com veieu, aquí està pensada per protecció. Què vol dir? Encara que sigui una pitera, està pensada per protegir a l'explorador. En aquest cas, porto la placa BR4. A la formació de Boevic us ensenyem les característiques de cada una d'elles, quins avantatges, quins inconvenients i quines són òptimes per utilitzar segons cada tipus de tasca. Té aquesta butxaca frontal. Jo aquí guardo el que serien els elàstics, les gomes elàstiques per als 4 carregadors. A més, el Kevlar o aramida, en aquest cas és aramida. A dintre, més protecció aramida. Això protegeix tota la part interior, és a dir, tot el frontal està protegit. Això envolta tot el cos. Així tenim la placa frontal, protecció balística per fragments i protecció balística per fragments. Per què es porta antifragmentació a la zona de davant si ja portes la placa? Perquè portar placa, això ja us explicarem al curs, però portar plaques metàl·liques, el projectil quan xoca contra la placa, l'energia d'aquest projectil no l'absorbeix la placa, es dissipa a través d'aquest projectil, que es destrossa en 1000 trossos, es desintegra. Aquest desintegrament, aquests trossets de projectil, volen per tot. Això vol dir que si tens això en el pla i aquí xoca contra aquí, tot això d'aquí s'escamparia de trossets de projectil. El que fa l'aramida és absorbir aquests trossets. Quan xoca i es comença a expandir, topa amb l'aramida i aquesta aramida és el que frena aquests trossets volant. Si no, es podrien ferir els braços, el coll, a la cara. Per què diem que és modular? Perquè, a part del molle, es plega. D'aquesta manera tindries una pitera normal i corrent, sense aramida, sense protecció, només la pitera porta carregadors. Aquesta pitera pot portar 4 carregadors, més el que li vulguis posar en el molle. Podries posar doble filera, podries posar més fileres aquí. Això, al gust. La característica que sigui molle dona infinitat de configuracions. Una cosa que els exploradors aprecien molt és que els portacarregadors vinguin coberts. Això et salva de les inclemències del clima i de la brutícia. És molt important que els carregadors no estiguin bruts. I estar coberts ajuda moltíssim. Per pel·lícules, videojocs i un llarg etcètera de propaganda s'ha posat de moda que tots els carregadors o portacarregadors han d'estar oberts. Tots hem vist a les pel·lícules i fotos els carregadors a la vista, enganxats i subjectats només amb una gometa elàstica.
d'aquesta manera. Seria posar els diferents tipus de gometes a cada un dels carregadors. D'aquesta manera, en obert, és molt més àgil i ràpid agafar els carregadors. El problema està que s'embruten molt més. Si t'arrossegues pel terra o si estàs en un entorn molt brut, amb pluges, neu, fang, aquesta configuració no és recomanable. T'entrarà brutícia als carregadors i t'embrutarà la part interna. Això vol dir que s'acabarà enganxant la munició. Si se t'enganxa la munició i la molla no pot empentar els cartutxos cap amunt perquè està brut, no dispararà. Tindràs una malfunció i hauràs de recarregar i canviar. Si el següent també està igual que el primer, estaràs igual. Tot això és temps que perds i probablement, si necessitaves disparar, no hauràs disparat. El resultat és obvi. Si esteu en un entorn brut, aquesta configuració tàctica no és tàctica. És estúpida. Carregadors sempre coberts, protegits. Si entreu en una zona tàctica, sempre podeu posar-los d'aquesta manera. Si entreu en una zona tàctica, no us arrossegareu. Si no us arrossegueu, no cauran. Ballen, sí, però penseu que amb munició pesen més. Si esteu en una zona mixta, veniu del bosc i entreu en una zona urbana, possiblement us interessi més tenir aquesta configuració. Però porteu això. No passa res, hi ha una solució. Aviseu els companys que us cobreixin, entreu a una zona segura. Feu el canvi. I ja disposeu d'accés ràpid a la munició. Quan tornis a bosc, el mateix. Cobert. Es poden tenir les dues coses alhora? Sí, però no ho recomanem, perquè el que seria la goma us molestarà a l'hora d'insertar el carregador. Us molestarà. Funcional? Si voleu, sí, però no ho recomano. Una altra cosa que us he de dir és que no porten velcro. Heu vist que a l'hora de treure i posar la tapa no utilitza velcro, no es fa cada cop. És molt silenciós i aguanta moltíssim. És dels millors sistemes que hi ha. A mi m'agrada moltíssim, molt més que el velcro. De fet, aquestes peces són com arrematxades. Es poden comprar per separat i ficar-los tu mateix. Podries anul·lar el velcro i millorar el sistema ficant-hi aquest tipus. Hem dit que era modular. En aquest cas, un dels mòduls és l'esquena. Sense l'opció modular només tens cintes, tires. Cintes que s'enganxen a l'esquena. L'esquena estaria lliure, estaria despullada. Però amb aquest mòdul tens l'opció d'esquena. Quines opcions d'esquena són? Molle a l'esquena, que et dona tota la infinitat de configuracions possibles. A part del molle, per enganxar-li les butxaques que vulguis, té l'opció del camelback. A dintre hi pots posar un camelback. Passar-li la manguera i ja disposes d'hidratació en aquest sistema. Normalment, quan fas un enfrontament com a explorador, és tu que ataques cap endavant. Per tant, l'esquena no fa falta que estigui tan coberta. Portes tipus de protecció BR2 o res. Com veieu, és tota una xarxa.
I direu, per què has canviat si és tan fantàstic? Doncs perquè encara que et dona moltes opcions de protecció, no són completes. Amb aquest model, la protecció només és aquesta zona d'aquí. Una altra cosa positiva que tenen les armilles modernes i no té la pitera és que és molt més modular. Una pitera, en aquest cas, aquesta és molt modular, però la majoria no són modulars. Aquesta pitera, per explorador, és un 10, però amb la guerra moderna i els drons queda obsoleta. Per això la vaig retirar.